El que fem des del banc de perruques és acompanyar les persones que, degut al tractament oncològic, els hi cau el cabell. Els usuaris són principalment dones, tot i que aquí també ens ha vingut algun home, i bueno, els acompanyem en aquest moment perquè és un moment que no és gens fàcil de viure. És més, moltes persones tenen molt de sentiment de culpa, no?, per el fet de que es senten tan malament per la pèrdua del cabell i no per altres coses que comporta el procés. Doncs a l'octubre del 2019 va ser quan me van diagnosticar el càncer de mama i em van operar. Jo encara no sabia si havia de fer quimio o no, i quan vaig saber que havia de fer quimio va ser el moment que vaig dir: "I ara què? Com ho faré? Perquè em quedaré sense cabell, i on te va comprar els mocadors?" I vaig estar mirant per internet, a mi em sonava molt la Fundació Oncolliga, i vaig estar buscant i vaig trucar-hi. Donem aquest espai perquè la persona pugui anar integrant totes aquestes vivències que són difícils de pair, i a partir d'aquí explorem què és el més adient per aquella persona. Perquè moltes vegades et diuen: "Jo vinc per una perruca o per un mocador, per algo que em tapi." Però moltes vegades aquesta idea que té la persona no és una idea seva, sinó que és una idea de l'altre, no? O per no fer pena a l'altre, o perquè no sàpiguen que jo tinc la malaltia, no? Aleshores, intentem posar una mica d'ordre amb tot això i a partir d'aquí, doncs, oferir una cosa o una altra, no? És a dir, la perruca, o el mocador, o el gorro... Bueno, en el meu cas personal, és que, a veure, una vegada ets diagnosticada d'una malaltia com és un càncer de mama, te sents totalment perdut. Llavors, gràcies a la Fundació, Oncolliga, vaig poder conèixer i em van oferir aquest servei. Era un servei que jo desconeixia que existia, i llavors des del primer moment pues, vaig contactar amb la persona que ho fa, que és la Núria, i me vaig sentir molt acompanyada. Molt acompanyada a l'hora de recomanar-me i aconsellar-me tot el que podia fer per curar-me i per cuidar-me la pell, i a més que de totes les vegades que venia era com un espai on també sentia molt bé. No era com una teràpia, però gairebé. Una persona que t'escolta, que t'aconsella, que t'ajuda en tot aquest procés. El procés és dur, comporta molts de canvis, i l'estètica, doncs, treu el concepte de la pell com a algú decoratiu, a enfocar-ho com un òrgan que s'ha de cuidar. Cuidar per donar elasticitat, per albergar pròtesis, per recuperar les pells que s'hagin pogut cremar amb sessions de ràdio, per poder dibuixar un rostre que ha passat per les alopècies, i sobretot per donar una estoneta de confort i autogestió perquè les usuàries sàpiguen, i usuaris sàpiguen com aplicar-se els productes, quins principis actius són més adients. Te digo, aquí cuando vengo es genial, porque no tengo miedo de decir: "Me duele aquí, me hace mal eso, necesito alguna cosa para relajarme", de las cremas que puedo usar y eso. Cuando salgo de aquí, salgo como un niño. Siempre digo, cuando salgo de aquí, salgo como un niño. Per mi, la veritat és que durant el mes sempre esperava que arribés aquest dia per poder venir, perquè era un espai de relax, i cada vegada que sortia d'aquestes sessions sortia renovada, fins i tot me sentia més guapa, no?